Bé, avui he fet una cançoneta. Això és relatiu. No, que l'he fet avui no és relatiu. El que és relatiu és lo de cançoneta. Igual és genial. No sé, això ja cadascú sabrà la seva opinió. I com sempre que gravo demos, no m'ho he mirat gaire, però això és el que ja tothom sap que passarà. I com que, mira, dic, una vegada és bona idea, abusar-hi seria dolent. Com a títol li poso la data d'avui. 27F21. Perquè dius, mira, hòstia, es diu com el dia, vale, si en tens 50 com això és com una merda perquè és més follon que res. Bueno, deixem-nos de tonteries i anem a la supertonteria. Això es diu 27F21. Per l'obaga fa via pel vell mig del prat. Cavalca l'enveja sota el braç i d'un vesper. No sap on va, tampoc no sap d'on ve. Cavalca l'enveja sota el braç i d'un vesper.